Més trens Euromed s'aturaran a l'estació de l'Aldea els caps de setmana. Els dissabtes hi haurà 3 noves anades a Barcelona i 2 tornades, mentre que el diumenge se sumen 2 anades. D'aquesta manera quedaran garantides entre les Terres de l'Ebre i Barcelona 8 freqüències diàries, 4 d'anada i 4 de tornada, amb alta velocitat i a preu de tren regional, és a dir, per 12 euros. El servei, llargament reivindicat pel territori i que ha fet efectiu temporalment el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat per pal·liar les deficiències de la línia R16, ha estat ben rebut. Des del 12 de novembre, quan el primer Euromed es va aturar a l'Aldea, més de 3.600 persones hi han viatjat. De moment, però, encara no hi ha data per viatjar amb Euromed entre l'Aldea i Tarragona a preu bonificat per 7 euros. Segons el Departament de Territori, es concretarà durant aquest mes de gener.